Dominar els problemes matemàtics 4 és un quadern que ensenya al nostre alumnat a com solucionar, com resoldre els problemes matemàtics de suma-resta o de multiplicació o divisió, però que tenen com a mínim dues operacions i moltes vegades tres, i alhora ensenya a resoldre's des de camins diferents. És a dir, és un quadern que el que busca és que l'alumne entengui la concepció matemàtica, que tingui una ment matemàtica. Es diu que només el 30% de l'alumnat entén realment els problemes. Molt bé, l'objectiu de dominar els problemes 3 és que els alumnes, quan han de fer problemes de suma, resta, multiplicació, divisió, de 2 i 3 operacions, tinguin un recurs, un quadern que els ajudi a entendre quin és el procés mental que porta a dominar aquests problemes. És a dir, és un quadern que ensenya a pensar, i aquesta és la gran diferència amb multitud d'altres quaderns que només fan que pràctica i pràctica i pràctica, però no t'ensenyen com pensar, com solucionar-ho. És una eina fonamental perquè nosaltres, els profes, sapiguem ensenyar-ho. Us animo a que aneu a boiraeditorial.com, us baixeu el quadernet de mostra, o si voleu, demaneu a l'editorial un quadern de mostra, que us l'enviï a l'escola, i així podreu veure-ho amb el cicle, si això val la pena, i com pot millorar la vostra pràctica docent. Crec que pagarà la pena.